Hola, sóc l'Oriol Serra i us explicaré La iaia no hi toca. Un llibre escrit per José Ignacio Valenzuela i il·lustrat per Patricio Beteo. Aquest llibre va d'un nen que no li agrada la seva àvia, però un dia l'àvia canvia i el nen no li molesta. Aquest llibre m'ha agradat perquè mostra l'amor entre un nen i la seva àvia. Moltes gràcies per escoltar la meva recomanació.